Vaig escollir els Estats Units primer perquè m'oferien una beca per a nedar a l'equip universitari i també em va treure molt el fet de poder sortir d'Andorra i aprendre d'una cultura diferent. Vaig escollir administració d'empreses, ja que m'interessava aquest tema i en especial potser la manera en què diferents empreses s'han d'adaptar a cada país quan volen fer un negoci. Crec que aquest postgrau no només m'ajudarà a ampliar els meus coneixements en l'administració empresarial en general, sinó que també podré estudiar com les empreses d'avui en dia poden o haurien d'introduir la sostenibilitat, ja que té un èmfasis en aquest aspecte. Aquest tema personalment m'interessa molt i crec que és molt important avui en dia. Crec que és una ajuda molt important i gràcies a aquesta ajuda de la Fundació puc fer aquest màster i dedicar-me a estudiar i fer-ho fora d'Andorra. Ens permet als joves en un futur portar tots aquests coneixements cap a Andorra i és una molt gran oportunitat i els estic molt agraïda.